Deixeu-me dir abans de res que estic encantada de formar part d'aquest acte, que m'hagueu convidat a formar-ne part, que d'alguna manera estic en el meu hàbitat perquè em considero una persona en aprenentatge permanent. Potser els escriptors escrivim per aprendre coses. Potser sí, jo particularment escric per respondre'm preguntes de difícil resposta. De manera que gràcies per permetre'm ser aquí avui. M'han donat un comandament i no m'aclareixo ni mal de casa, o sigui que veurem què farem. Vull començar parlant, potser us sorprengui, d'avorriment. D'avorriment perquè estem en una època en què sembla que és favorable l'avorriment. Sembla que ens avorrim més que mai. Diuen els experts que ens avorrim 6 hores a la setmana, que em semblen moltes hores, la veritat, considerant el ritme accelerat de les nostres existències. Sembla que com més correm, més estímuls necessitem i la recerca constant d'estímuls ens porta a l'avorriment i a coses encara pitjors. Vaja, només cal fer una mirada a les xarxes socials per adonar-nos de quines coses són pitjors de l'avorriment. Sembla que un 17% de la població diu que passa, sembla no, segons les estadístiques de control de temps lliure, passen el seu temps lliure no fent res, la qual cosa és força inquietant. La gent manifesta que no fa res en el seu temps lliure, ni llegir, ni anar al teatre, ni visitar museus, res. No sé si compten les xarxes, perquè tot sovint estar a les xarxes també sembla bastant no fer res. Entenem per avorriment una sensació no plaent, que ningú digui que li agrada avorrir-se. Si li agrada avorrir-se, no es pot considerar un avorriment legítim, diguéssim. L'avorriment és aquella sensació que busquem que s'acabi, perquè no volem avorrir-nos, no ens agrada. Si és plaer, per tant, no és avorriment. Sembla que als humans l'avorriment i la seva gestió ens interessa força. Fins i tot s'ha mesurat, encara que no us ho cregueu, quin és el dia més avorrit de l'any? Diuen que és el segon dilluns de gener, conegut, ara ho bategem tot, també hem batejat aquest dia, li hem dit Blue Monday. Blue en anglès vol dir més aviat trist que avorrit, però sembla que és el dia més avorrit de l'any. Aquest any, per cert, caurà, us aviso perquè us aneu preparant psicològicament, caurà el dia 8 de gener del 2018, el dia més avorrit de l'any. És curiós perquè, a més de ser el dia més avorrit de l'any, també és el dia, compte amb això, que es cometen més infidelitats de l'any. Sembla que l'avorriment ens porta a unes certes actituds. Dic, perquè vigileu el dia 8 de gener del 2018. També s'ha mesurat, també sembla increïble, però és així, s'ha mesurat quin va ser el dia més avorrit de la història. Encara que sembli difícil de creure, va ser l'11 d'abril de 1954, un dia que un periodista de la BBC, la cadena anglesa, va començar les notícies del matí dient «avui no ha passat res». Per tant, sembla que és un bon motiu per pensar que és el dia més avorrit de la història. Si hem de mirar el que passava a casa nostra, no sé si podríem estar d'acord amb aquest periodista de la BBC, perquè l'11 d'abril de 1954 no sembla que hagués passat gran cosa si hem de creure'ns la portada de La Vanguardia d'aquell dia, on només informaven d'una molt bonica exposició d'art italià. També he de dir que l'11 d'abril de 1954 era dilluns de Pasqua, sortíem de la Setmana Santa, potser aquest és un motiu perquè sigui força avorrit en aquella època. No sembla tan avorrit si en comptes de La Vanguardia mirem el Daily Mail. Déu-n'hi-do, les coses que havien passat aquell dia tan avorrit, bombardejos, estavellades de cometes, uns parlaments de la reina, vaja, això potser podia passar qualsevol dia, no? Però no sembla tan avorrit, tot i així es considera el dia més avorrit de la història. També hem mesurat quins són els museus més avorrits del món. Sembla que el més avorrit, el que s'emporta a la Palma, és un museu que us prometo que m'agradaria visitar, de la talladora de gespa, museu de la talladora de gespa, que està a Southport, a Anglaterra. Si tinc ocasió, us prometo que hi aniré. M'agrada molt tancar aquest principi sobre l'avorriment amb dues cites que m'encanten. Una és d'un escriptor francès del segle XVIII, Pierre-Marc Gaston, que va dir «avorrir-se en el moment adequat és el signe més gran d'intel·ligència». Estic absolutament d'acord, penso que hi ha coses molt avorrides i mereixen que ens avorrim i les avorrim. I l'altra és de Luis Landero, un escriptor que admiro molt, que ve al pèl amb això que vull explicar-vos, que diu «aprèn a avorrir-te i seràs feliç». Estic també
Absolutament d'acord. Perquè té l'avorriment alguna cosa a veure amb la ficció? Jo penso que sí, que l'avorriment tot sovint ens pot portar molt bones coses. Jo els meus fills, quan eren més petits, els felicitava quan em deien que s'avorrien. Perquè penso que és bo avorrir-se, que qui s'avorreix busca la manera de deixar de fer-ho, precisament perquè és un sentiment no plaent. I aquesta manera de deixar de fer-ho, de vegades ens pot portar coses molt interessants, com per exemple la lectura. Com per exemple la curiositat. A l'altra banda de l'avorriment, sovint hi ha la curiositat. Som bèsties curioses, les persones, els éssers humans. Recordem aquella cita d'Einstein, que també m'encanta, diu: no tinc cap talent especial, només tinc una gran curiositat. M'encanta perquè penso que la curiositat tot sovint ens porta a coses molt importants i molt grans. La curiositat és, sens dubte, una de les principals raons per les quals necessitem la ficció. Ens agrada que ens expliquin històries, des de petits reclamem les històries. Ens agrada reconèixer les històries que ens expliquen. Els nens, si heu tingut nens a prop i heu explicat contes, sabreu que els nens no perdonen els canvis, que exigeixen sempre la mateixa història, de la mateixa manera. Ens agrada reconèixer-nos en allò que ens expliquen. Ens sentim còmodes, segurs, quan reconeixem la història que ens estan explicant. Som tafaners i som curiosos. Volem saber què passarà? La clau de tot el que escriu i de tot el que llegeix, sempre és què passarà. Ens agraden les prediccions, n'hi ha moltes, cada dia en fem, en volem. Volem tenir la sensació que ho controlem tot, quan en realitat no controlem res. El que més ens agrada pensar que controlem és precisament allò que no controlem mai ni gens, el temps. Som l'única espècie que el mesura, que el divideix i que després es deixa empresonar per aquesta divisió i aquesta gran ficció, parlem de ficcions, que és el temps. La ficció, de fet, ens ajuda a tot això. A què ve després, saber què ve després, sense haver d'esperar a que passi la vida, a controlar el temps. De fet, una novel·la, ja ho diuen, no? És com la vida, però més ajustadeta. És com aquells que diuen que una pel·lícula és com la vida, però més ben il·luminada. Doncs és més o menys el mateix. I la ficció ens ajuda a una cosa més important encara, que és, sobretot, construir la nostra pròpia història. Un concepte molt important que em porta a un altre concepte del que us vull parlar avui, que és la narrativitat. Mireu, sóc aficionada a algunes coses estranyes, una d'elles és la neurologia i com la neurologia funciona en el procés d'inventar històries. Tenim un cervell narratiu, les persones. Tot allò que veiem ho interpretem d'una manera narrativa. Reconstruïm una història per defecte, sempre. Qualsevol cosa que ens posin per davant, nosaltres mirem de trobar-hi sentit. I en aquesta recerca de sentit construïm una història. Diuen els etòlegs, que és aquella ciència que estudia el comportament animal i, per tant, el comportament humà com si fos animal, diuen que aquesta narrativitat és innata, és a dir, la portem de sèrie, i és una manera, és un instint de supervivència. Som narratius, tenim un cervell narratiu, perquè ho necessitem per sobreviure. La narrativitat, recordo, de vegades és important definir els termes, és la capacitat que tenim de fer-ho tot narrable o de narrar-ho tot, de buscar històries a tot arreu. Els nens narren mentre juguen, de fet, és com més juguen, narrant. Els adults narrem sense parar. Sembla que les coses que ens passen no han passat del tot o no estan ben assentades fins que trobem algú que explicar-les. De vegades estem desitjant explicar les coses perquè sembla que fins que no les expliquem no ens han passat del tot, no? Tenim aquesta manera d'actuar. A mi m'agrada molt pensar i estudiar i llegir, no sóc una experta, però sóc una aficionada inquieta, com treballa el nostre cervell. I per això us he portat algunes de les figures més conegudes que demostren com treballa el nostre cervell. El nostre cervell completa les imatges fins i tot quan no hi són. Aquí veiem dos triangles i no ens enganyem, només n'hi ha un, però el nostre cervell fa que en veiem un altre. Sí, tenim una mena de circumferències que ens delimiten un espai, però no hi ha dos triangles, n'hi ha un. Però el nostre cervell tendeix a completar les coses encara que no les estiguem veient. El nostre cervell també destaca uns elements sobre uns altres. A la figura de l'esquerra, al fons, quan tenim un fons i una figura destacada, el nostre cervell tendeix a veure en una i no l'altra. Per això és probable que a la figura de l'esquerra molts de vosaltres veieu un gerro i no veieu dues cares. Si us ho mireu bé, veureu que a més d'un gerro també hi ha dues cares. El nostre cervell completa, això que dèiem. Tenim una visió parcial de les coses, com la figura de la dreta, que pot ser ambigua, pot ser una cara, pot ser un peix, pot ser una noia amb una caputxa, però cadascú de nosaltres hi veurà alguna cosa, tot i que no hi ha gairebé res.
I això també ho fa amb les paraules, com de seguida veurem. Aquest és un text curiosíssim. Un text curiosíssim que en condicions normals no s'hauria de poder llegir, però es pot llegir perquè està demostrat que no llegim les paraules completes, llegim només el començament, i si tenim algunes de les lletres col·locades en el lloc on les esperem, som capaços de llegir la paraula sencera, encara que la paraula digui una altra cosa, com podeu veure és un text caòtic, però som capaços de llegir-ho. Us deixo un moment perquè ho feu. També m'agrada molt, i ho he estudiat alguna vegada, preguntar-me què té d'innat l'explicar històries. Ho he fet sovint, n'he parlat més d'una ocasió, n'he escrit més d'una ocasió. L'art té components innats, la música té components innats. Està demostrat que la música a una determinada freqüència ens altera, igual que una música a determinada freqüència ens apaivaga, i té a veure amb els batecs del nostre cor i amb el ritme cardíac de cadascú de nosaltres. Sabem que la primera música que va existir va ser una música de percussió, evidentment, no? El primer ésser humà que va decidir-se a fer música, evidentment no va compondre una sinfonia, va compondre una música per tam-tam, evidentment. De la mateixa manera, també m'agrada preguntar-me què hi ha d'innat en l'art, en la pintura, i per això us he portat aquesta figura tan infantil, perquè no sé si sabeu que aquests tres colors, el vermell, el negre i el blanc, són els primers tres colors que percep l'ull humà. Els nens, quan neixen, no veuen colors, però els primers que veuen, els pocs mesos de vida, són aquests tres. I és curiós, perquè són tres colors de gran importància a totes les cultures del món. El blanc, el negre i el vermell tenen diferents significats, però són de gran rellevància a totes les cultures del món. És un detall interessant que crec que ens podria portar molt lluny, no és l'objectiu avui d'aquesta xerrada, però en tot cas té a veure amb aquesta manera de funcionar el nostre cervell, que a mi sempre m'ha interessat tant. El nostre cervell, no hem d'oblidar-ho, que en allò que més treballa no és en recordar ni en emmagatzemar, sinó en oblidar. Cada dia processem tantes dades, que no podríem retenir-les totes. El que més fa el nostre cervell és oblidar. Per això és tan important retenir, i per això és tan important també llegir la ficció, l'escriptura, perquè és l'única manera que hem trobat de retenir les coses, a través de les emocions, que de seguida hi vaig. És a dir, el nostre cervell, bàsicament, interpreta tot allò que se'ns posa per davant, sobretot les accions, com davant de qualsevol cosa que ens passi, que veiem, el nostre cervell inventa una història. Aquestes interpretacions poden ser molt concretes, molt senzilles o molt complicades. Us n'he portat unes quantes. De seguida que veiem aquesta imatge, tots nosaltres fem una interpretació i, a més, apostaria que és bastant equivalent per uns o pels altres. De vegades veiem imatges més complexes que ens permeten fer altres interpretacions, com aquesta fotografia meravellosa, molt coneguda, del fotògraf català Roca. Us l'he portada perquè té uns quants anys i perquè així treballa el cervell, també. Tira d'allò que tots tenim emmagatzemat, dels nostres coneixements personals, també de la nostra memòria, de les nostres emocions, per compondre amb tot això alguna cosa que tingui sentit. Segur que aquesta imatge, la història que en deriva, aquella història personal que cadascú s'imagina, seria molt diferent en una persona de 75 anys o en una persona de 18. Segur, perquè tenim una sèrie d'elements a l'entorn que una persona més gran interpretaria d'una altra manera. També interpretem les coses que no es poden interpretar. I aquest n'és un exemple. Un famosíssim test psicològic, el test de Rorschach, que es basa precisament en aquestes taques de tinta, on cadascú de nosaltres hi busca un sentit que no hi és. No ens enganyem, no hi és una taca. Però cadascú de nosaltres hi veu coses. No sé, em ve de gust preguntar-li al senyor alcalde què hi veu, però espereu que li preguntaré després una cosa. Si aquests de la primera filera, ja us podeu anar posant a tremolar. També interpretem coses que en el seu moment han sigut difícilment interpretables o polèmiques, i intentem trobar-hi una explicació plausible que ens deixi satisfets, perquè, insisteixo, necessitem històries. Per exemple, aquest quadre de Manet, que en el seu moment va ser tot un escàndol, el dinar campestre, un quadre pintat el 1863. Segur que la pregunta que tots ens formulem, i per descomptat la que es formulaven amb gran escàndol els senyors contemporanis que el van veure per primera vegada, va ser què hi fa aquesta senyora nua enmig d'aquests dos senyors tan posats i tan vestits. I segurament que tots nosaltres, si ens preguntessin,
podríem inventar una història que justifiqués, i això és el que faríem, trobar sentit i justificar que aquesta senyora estigui nua al mig d'aquests dos senyors vestits. Aquest quadre, per cert, té unes interpretacions divertidíssimes, us animo a buscar per internet i veure de quina manera l'han interpretat artistes contemporanis, on des de posar-hi, per descomptat, dues senyores nues i un senyor amb smoking, fins qualsevol mena de reivindicació, com per exemple una on està tot el parc exactament igual, però tot ple de gots i plats bruts i peles de plat, en fi. Una reivindicació en favor de la neteja municipal, suposo. I per últim, aquí és on us encerrono, senyors i senyores de la primera fila, a mi m'agrada molt, de fet ho faig sovint, fer tallers literaris amb joves. Quan faig tallers literaris amb joves, la cosa que em trobo més sovint és joves, 16, 17 anys, que em diuen és que no se m'acut sobre què escriure. Ja m'agradaria escriure, però no sé de què. I, clar, jo els hi porto una sèrie d'exercicis que els espavilen, que els fan escriure de qualsevol cosa. Una de les coses que els porto són aquests retrats ensupidíssims dels retratistes anglesos del XIX, que al mateix temps retraten gent ensupidíssima que no se sap gaire bé per què s'està deixant retratar, perquè fan una cara d'avorrits, però aquests sí que semblen avorrits. I els convido a inventar històries. He de confessar que porto sempre quadres el menys narratius possibles. Si porto l'escena d'una batalla, la història està feta. Ja la veiem, la història. Són quadres molt dinàmics. Però aquests tres aquí, avorrits, l'un mirant cap allà, l'altre cap aquí i aquest mirant el pintor, doncs estareu amb mi que gaire acció no sembla que hi hagi, no?, en aquesta escena. Per tant, els convido a inventar-se la història que estem veient. Que és exactament, i els convido fent-los preguntes, perquè, com sabreu, tots aquells que heu tractat amb adolescents en una aula no es caracteritzen per les seves ganes de parlar. Llavors els interpel·lo directament, un a un, i els hi faig preguntes d'aquest tipus. Senyor Bote, em podria dir com es diuen aquests tres personatges, sisplau? Aldo seria el de la dreta? El de l'esquerra? El que mira el pintor, diguéssim. Aldus. Maria. I Alfred. I Alfred. No sé si apuntar-m'ho, perquè no... Aldus, Maria i Alfred. Molt bé. Em podria dir, senyor Esteve Martínez, quina relació els uneix a l'Aldus, la Maria i l'Alfred? S'ho pensa massa, senyor Esteve Martínez. Estic per fer-lo passar de torn. El pare, diguéssim, que és el que està de perfil, l'Aldus, no m'he perdut, que no? L'Aldus, que és aquest que està més a prop meu, vol marro, diguéssim, amb la Maria, no? I la Maria no està per la labor. I mira son pare a veure què ha de fer. Sí? És això? Bé, sisplau, senyora Pili González, em seria tan amable de dir-me quina resposta donarà el pare a la Maria? Ah, doncs respongui de la Maria. Jo ja estic acostumada que ningú em faci cas. Tinc tres fills. O sigui que vostè troba que acabarem bé. Tenim raons per l'optimisme. El pare se'ns enfadarà, però llavors l'Aldo se sortirà amb la seva. Bé, serà una relació feliça. Algú de la primera filera que vulgui contestar-me? O veuen que això no pot anar enlloc? No pot anar enlloc. Sí, el senyor Boté és optimista. Bé, me n'alegro. M'agrada tenir un alcalde optimista. Bé, podríem continuar molt, però ens estaríem tota l'hora fent això. De fet, hi estem. I quan faig tallers literaris d'aquesta mena, a partir de retrats sempre tan ensupits com aquest, els asseguro que acaben sortint autèntiques meravelles perquè tenim aquesta facilitat i com més joves som, més la tenim, d'inventar històries portentoses a partir de gairebé res. Esclar, som capaços d'inventar històries a partir de gairebé res, però no ens oblidem d'una cosa, que la literatura necessita el gran invent cultural per excel·lència, que és el llenguatge. El llenguatge. Per cert, moltes gràcies per participar i prestar-se al meu joc, autoritats. Això no ho havia fet mai, fer jugar les autoritats, vull dir.
El llenguatge. A mi m'agrada molt una teoria, n'hi ha moltes, d'on va néixer el llenguatge i com i per què. No? Està clar que el llenguatge va néixer per comunicar emocions, que és una de les coses que no podem fer amb les històries que deduïm d'allò que veiem. Però m'agrada molt, ja dic que n'hi ha moltes, una teoria que explica que com que els éssers humans naixem en un estat d'immaduresa tan gran, és a dir, que un bebè humà triga molt més en poder caminar i en poder ser independent que un cadell de qualsevol espècie, de mamífers i de qualsevol espècie del món, hi ha una relació molt estreta amb la mare. S'estableix una necessària relació molt estreta amb la mare, perquè sense aquesta relació estreta no sobreviuria cap ésser humà. I en aquesta relació tan estreta, que va molt més enllà d'un intercanvi d'aliments, s'intercanvien emocions, bàsicament s'intercanvien emocions entre la mare i el fill petit, és això el que hi ha, emocions. I hi ha qui diu que en aquest intercanvi d'emocions és on va néixer el llenguatge. Les primeres mostres de llenguatge. És una teoria que a mi m'encanta, perquè és com connectar també el llenguatge amb el naixement de les històries, d'aquestes històries orals que les mares expliquen als seus fills des que el món és món, i que les dones també tenen com a signe distintiu també des que el món és món, no? Les grans narradores orals de les famílies i de la cultura en general. Això vol dir que el llenguatge va néixer per fer coses més enllà de la utilitat de la supervivència pura, és a dir, per emocionar, per explicar. La necessitat d'explicar, que és la necessitat de trobar sentit, va amb la humanitat, va amb la humanitat des del principi. Si penseu en la història de la literatura, podríem explicar aquesta necessitat d'explicar a través de les diferents etapes de la història de la literatura, des del principi, des del primer moment. El mite. El mite era una necessitat d'explicar aquelles coses que no enteníem, quan encara, clar, el mite seria la literatura, allò que dèiem del toc de tam-tam a una simfonia, no? Seria l'equivalent, és el primer estadi d'alguna cosa que més tard serà molt més desenvolupada. El mite mirava de trobar explicacions senzilles a les coses més complexes, i les trobava. La segona manifestació seria la nostra identitat com a col·lectiu. Vet aquí el paper innat de la literatura, de la ficció, de les històries. Intentar saber qui som, qui som enfront de l'altre i reivindicar-nos com un col·lectiu. I en tercer lloc, mirar d'entendre'ns a nosaltres mateixos, que aquesta seria ja la sinfonia, no? L'estadi més avançat d'allò que en diem literatura. Això podria resumir, com dic, la història de les primeres narracions i de la literatura des del primer moment, des del mite, fins al segle XXI. Comencem pel mite. El mite es dona en totes les cultures del món i sempre amb el mateix paper, que és mirar d'explicar, mirar de respondre les preguntes més necessàries. Les més necessàries vol dir per què existeix el món, des de quan, per què som el que som, com es relacionen les causes i els efectes, per què plou, per què trona, què és el sol, per on surt, cada quan. És curiós que ho faci apel·lant a les emocions, com tot sovint a totes les mitologies. Les raons per les quals trona o plou són raons emotives, perquè els déus s'enfaden, perquè els déus ploren, tenen a veure amb les emocions. Cadascuna d'aquestes coses podria portar-nos molt lluny, però miro de sintetitzar la identitat col·lectiva. Necessitem identificar-nos com a grup. Això ens fa forts. Si som un grup i si tenim consciència de ser-ho, som més forts que si no ho som. Vaig enrere, a Moisès, a la Bíblia. La Bíblia llegida com un llibre literari. No, jo no sóc creient. Per alguns és un llibre religiós. Per mi és un fantàstic llibre literari, un best-seller, tot un best-seller, dels millors. Moisès, que és un heroi als ulls de la Bíblia, amb un naixement que no es diferencia gaire del de Batman o del de Clark Kent, que és Superman, rep una ordre directa de Déu per salvar un poble en contra de l'opressió d'un altre poble. A la Bíblia, els bons són els israelians perquè són ells els que van escriure la història i són ells qui l'havien d'escriure per servir els seus interessos. Els altres, especialment els egipcis, els opressors, són els dolents, és clar. Explica com es van assentar el lloc que els pertanyia, els israelians, i per què els pertanyia. És una manera de reivindicar-se, però sobretot d'excloure els altres, de dir qui forma part del poble escollit i qui no. L'èxode bíblic és una mica una trapelleria, aquesta... Aquiles i Superman. L'èxode bíblic té molts punts en comú amb llegendes fundacionals de moltes cultures. Les tribus africanes o les llegendes tradicionals tenen molts punts en comú amb l'èxode bíblic. La funció primordial de les històries humanes és excloure i incloure, diu la Nancy Houston, en un llibre meravellós
que parla de tot això que estem parlant avui, que es diu l'espècie fabuladora. Biològicament és molt útil deixar clara la nostra identitat col·lectiva. El poder ha explotat des de sempre aquesta tendència nostra innata a la narrativitat. No oblidem que César August, un home que en sabia una estona d'això de preveure com podia manipular a favor seu tot el que tenia disponible, encarrega la Eneida per justificar el seu llinatge diví que s'havia tret de la màniga. César August s'empatolla que és fill de Venus i per justificar això, és descendent directe de la deessa Venus, i per justificar això fa escriure la Eneida i li surt prou bé. Encara la llegim, la Eneida. L'Església, quan al segle IV organitza una sèrie de llibres i en treu uns i en posa uns altres i al final organitza un llibre complet, s'inventa no només el més gran best-seller de la història de la humanitat, s'inventa la Bíblia, sinó que potser s'inventa el llibre més poderós de tots els temps i més manipulador. També un dels més fascinants, per cert. Hi ha coses, vull dir, amb tot això, que s'han de narrar. Per què som el poble escollit, que ens fa diferents i únics, que justifica el nostre odi cap a l'altre. S'ha narrat des que el món és món. Ho narra la Torà, per exemple, el Pentateuc dels israelians, dels jueus. Ho narren les llegendes fundacionals africanes. I també s'ha de narrar la guerra. Ho narra la llegenda de Gilgamesh, per exemple, la narra el Cantar de Miocid, la narra el Tirant lo Blanc, la narra de tornada l'Odissea. La humanitat, l'heroi que tenen a veure amb el seu poble, s'ha de narrar. I també tenim els nostres propis superherois, aquí en teniu dos. L'Aquiles, de la Ilíada, que ja sabeu, a mi és un superheroi que m'encanta i trobo que s'assembla moltíssim a Superman, per això us els he posat junts. L'Aquiles és submergit a la llacuna Estígia completament, però l'aguanten pel taló i el seu cos queda invulnerable, excepte el taló d'aquí, el famós taló d'Aquiles. No? És justament l'únic lloc on el poden ferir per matar-lo, el taló. També Superman té un punt vulnerable i només un, que és aquesta kriptonita, aquest mineral provinent del seu país, del seu planeta d'origen, que és l'única cosa també capaç de matar-lo. Per tant, els superherois continuen ben vigents, però des de l'època de l'antigo. Per últim, la guerra. Us he portat una imatge que a mi m'impressiona molt i la crema de llibres. Un dels objectius de la guerra, no ho oblidem, és ser explicada. Si la guerra no és explicada, no té ni la meitat d'eficàcia. I en l'època contemporània hem descobert maneres molt perverses i meravelloses d'explicar la guerra en directe per televisió. La guerra té aquesta finalitat, gairebé us diria que és de les més importants, ser explicada, perquè a l'hora d'explicar-la no només estem creant la nostra pròpia història, també estem eliminant la de l'enemic. La guerra és explicada des de sempre, des que érem a les coves. És curiós que una de les primeres representacions pictòriques de la humanitat sigui aquesta, no? Que expliquin batalles, perquè tenim molt interès en explicar la guerra, és necessari, ho necessitem. I només cal fer un cop d'ull a la història, vaja, us n'he portat 4, però podrien haver estat 4.000, no? Només cal fer un cop d'ull a la història de la pintura universal per adonar-nos quina importància no hem donat a l'explicació de les guerres, quan no hi havia cap altra manera d'explicar-les que la pintura. Arribo a l'última part, que és la de conèixer-nos a nosaltres mateixos, i aquí ja som a la sinfonia, ja estem a l'últim estadi d'aquesta evolució, i arribem a la novel·la. La novel·la... M'agrada més aquesta imatge que no pas la de la guerra. Aquesta imatge que sembla dir mira on som i qui som i som capaços de fer grans coses. També és una pintura rupestre, ben antiga també, però és meravellosa. Quan la població s'alfabetitza i sobretot quan la novel·la neix com a gènere, és a dir, a partir del segle XVIII, aquesta recerca gira cap a dins. Sembla que ja sabem com funciona el món, ja no ens calen els mites, ja no ens cal tant la consciència de poble. Mirem cap a nosaltres mateixos i Montaigne, que és un dels grans referents d'aquesta època, diu m'estimaria més ser un expert a mi mateix que no pas ser-ho en Ciceró. És això el que pretén la il·lustració. La novel·la, tal com la coneixem avui, els seus objectius són il·lustrats, són producte d'una època que valorava la curiositat, la sociabilitat, l'amabilitat, la companyonia, la reflexió intel·ligent, la capacitat de veure les coses des del punt de vista d'un altre, la bona voluntat en contra de l'exaltació o l'exabrupte. Era un món que havia començat a valorar allò que no és immediatament útil, que té una altra mena d'utilitat. Si a un poble incivilitzat li preguntéssim què és més útil, si un martell o una sinfonia, segurament tots contestarien que el martell, perquè la sinfonia ningú no li acaba de veure per què serveix. La sinfonia és a la percussió allò que dèiem, no? El que la novel·la és el relat mitològic, una sofisticació, un refinament del gust. No totes les societats hi estan preparades.
Hi ha un assaig meravellós d'un italià que es diu Nuccio Ordine, titulat La utilitat de lo inútil, que parla precisament d'això, del martell i de la sinfonia, i reivindica algunes de les nostres fites més grans, com ara Shakespeare. Us prometo que hi ha gent que encara avui es pregunta per què serveix Shakespeare. Com si no sabessin que Shakespeare, com pocs autors a la història de la literatura universal, serveix per conèixer-nos. Shakespeare continua parlant de nosaltres i de les parts més baixes de nosaltres. Shakespeare ens posa un mirall cada cop que ens ensenya alguna de les seves creacions, suposadament imaginàries, ens està ensenyant com som de la manera més crua. Els clàssics precisament serveixen per això, per entendre com som i per què som allà on som, que és exactament el mateix que vol la literatura. Mentre mires de saber com sóc o per què faig allò que com són o per què fan allò que fan persones imaginàries, el que estic aprenent és com sóc jo i per què faig allò que faig jo. Per això llegir és perillós, sempre ho ha estat. Per això tots els règims totalitaris, tots i l'Església per davant de tot, han intentat sempre prohibir la ficció, prohibir els llibres, perquè els llibres, us ho han dit al principi d'aquest acte, els llibres ensenyen a pensar, ensenyen a veure les diferents possibilitats, ensenyen a veure els diferents punts de vista. I, és clar, si eliminem els llibres, no només eliminem els llibres, eliminem les històries i aquells que van voler que les històries se sentissin. A mi hi ha una frase d'aquest llibre de l'Ordine que m'agrada molt, que diu: tot es pot comprar, tot, menys el coneixement. Estem en una casa de coneixement i m'agrada dir això aquí. Tot es pot comprar excepte el coneixement. Per acabar, no hem d'oblidar, i no ho podem oblidar la gent que escrivim, que el que passarà després és molt important. Tot això que us he explicat no té sentit si no fem que algú es pregunti què passarà després. Us he portat un començament molt famós, el començament de la Metamorfosi de Kafka, on aquest senyor es desperta sobtadament transformat en un monstruós insecte. Aquest principi del què passarà després és tan antic com la literatura mateixa. Recordeu que a les mil i una nits, el sultà cada nit escolta Xeresade, que li explica històries, i Xeresade, que és una esclava que primer li explica la història, després representa que s'ha d'anar al llit amb el sultà i l'endemà és decapitada, com ho són totes les esclaves que estan a l'harem del sultà, Xeresade se n'empesca una de molt bona, que ha sentat les bases de la literatura universal, que és no li acaba d'explicar mai la història que li està explicant. Quan li està explicant la rondalla de cada nit, la deté en un moment important i li diu que continuarem demà, de manera que el sultà mai fa decapitar la Xeresade perquè sempre té la història per acabar. No? Això és el paradigma del que passarà després, aquesta és la raó per la qual llegim. Tots som el sultà i tots volem saber com acaba la història, fins al punt que estem disposats a escoltar nit rere nit a la mateixa esclava, no sabem si després hi havia marro o no, estem disposats a això, cada nit amb la mateixa, quan jo el que vull és saltar de flor en flor, només perquè vull que aquesta persona m'acabi la història. Llegim per arrodonir la història, per tant, ens agraden els finals, no tolerem que ens ho deixin a mitges, volem saber com acaba. És allò que mai podem saber a la vida, perquè no controlem el temps. Volem saber com acaben les històries, per això llegim, per tenir la impressió que la història està acabada, per entendre-ho, per entendre de què va. La recerca de sentit. Necessitem trobar un sentit a la nostra existència, com en el mite, només que ara la pregunta és més difícil de respondre i per això la resposta és menys ingènua i també més complicada. Tota la nostra vida, doncs, és una recerca de sentit. Com s'arriba d'una banda a l'altra, del jove al gran? Què passa al mig i com s'acaba la història? Ja sigui en la religió, en la política, en la maternitat, en l'altruisme, en l'individualisme, en el culte a nosaltres, en el servei als altres, en el fanatisme, tothom va a la recerca d'un sentit de la seva existència. Cadascú té el seu. La literatura n'ofereix unes quantes respostes. Aquesta, precisament, és la seva finalitat. És l'únic lloc on n'hi ha de respostes, l'únic. A la meva manera de veure-us, clar, que és una part interessada. La literatura, diu la Michelle Petit, que és una sociòloga experta en lectura juvenil meravellosa, la literatura posa paraules allà on més mal fa. Vet aquí, aquesta és la clau. El paper constructor de la memòria és important en tot plegat. Diu Boris Cyrulnik, el que coneixereu perquè és el pare d'aquest concepte tan sentit de la resiliència, un home brillantíssim, diu que la memòria té un important paper en les nostres vides. Diu, la gent creu que la memòria és el retorn al passat, però no és això. La memòria és la representació del passat.
És a dir, busquem en el nostre passat les imatges, les paraules, les escenes i els arguments que construeixen una representació del nostre passat. Si sóc feliç, buscaré en el meu passat les imatges, les paraules i les situacions que expliquin la meva felicitat d'avui. I si sóc infeliç, buscaré en el meu passat unes altres imatges, unes paraules i uns esdeveniments que expliquin per què avui no sóc feliç. No menteixo, i no obstant això, tinc dos relats completament oposats. No menteixo perquè la memòria és intencional. Anem a cercar intencionadament en el nostre passat allò que pot donar coherència al que ens succeeix avui. Vull acabar el fil de la memòria i la veritat amb una cita preciosa de Montserrat Roig, d'aquell llibre també preciós que es diu Digues que m'estimes encara que sigui mentida, que el dec haver llegit unes 50 vegades. Diu això que és molt interessant. L'ofici d'escriure em fa treballar la memòria i el primer exercici d'aprenentatge és l'educació dels primers anys. I això em fa recordar que jo volia matar la meva germana. Havia nascut després que jo, cosa que em dirien els altres i m'havia de creure. I la seva presència a casa, al pati, m'havia convertit en una princesa destronada. La germana era una cosa petita i fastigosa que m'havia pres l'amor, la dedicació de la mare. Havia aparegut a la meva realitat sense que jo la conjurés, de manera que la vaig llançar per les escales que donaven al pati dels meus somnis. I la hi vaig llançar perquè al capdavall de les escales hi havia una tanca de ferro forjat que acabava amb un seguit de punxes i cada punxa tenia forma de forquilla. La llançava per les escales perquè acabés enforquillada. Vet-la aquí, la tanca. La mare explica una altra versió. La meva germana va caure, sí, però no la vaig empènyer perquè jo era baix, amb la mare, veient com rodolava. En el record hi va prevaldre el desig de fer-la desaparèixer, no el que havia succeït realment. Aquest desig va prendre amb el temps la forma del sentiment de culpa, quan vaig saber, a través de la meva cultura, que això de matar és cosa dolenta i lletja. Però jo on era? Dalt de les escales i empenyent la meva germana o a baix al costat de la mare tot veient com rodolava? Jo era totes dues bandes. Era actora en l'imaginari i contempladora en la realitat. M'havia desdoblat. Era dues persones. Tot s'aprofita. En narrar, mentia. Però en expressar el meu desig, deia la veritat. Per això aquesta cita final, i amb això acabo, la ficció no és com la veritat. És la veritat. Moltes gràcies.